Tradicions de Mataró, la teva ràdio de confiança per seguir la nostra cultura. Bones. Avui, dia 1 de setembre, hi ha un conte escrit per uns quants directors del blog de Tradicions de Mataró. En parla en Pol Pinganillo que en uns quants minuts ja començarà el conte, així que estigueu molt atents. Agafeu quelcom per menjar que en breu començarà. Hi havia una vegada dos germans, la Cati i en Manuel, que els agradava molt les festes i com que vivien a Mataró, tot l'any esperaven les santes. La seva mare, l'Alba, que ho sabia, els acompanyava als actes que els feien més il·lusió. Van anar al 35 aniversari de les Diableses de Mataró, a l'encesa dels diables i, com no, no es podien perdre el ball de gegants amb el No n'hi ha prou, inclòs. Després, amb uns amics de l'Alba, van anar a un concert de gospel. Aquest any, a més, l'Alba i en Manel van acompanyar la seva mare, l'Alba, a la missa de Santes i van fer el seguici, encapçalat per la família Robafaves, pels carrers i places més emblemàtics de Mataró. Aquest any va ser molt emocionant, el ball de gegants acompanyats per totes les figures de la ciutat. Va ser un moment màgic que mai oblidaran. Al llarg de la festa major van trobar moments per veure els seus gegants preferits, el Llorenç i la Carme de les Cinc-Cènies, i van participar a la colla del Ball Parlat. Van aconseguir que la seva mare els apuntés. També recorden que una nit van anar a escoltar habaneres a la platja, acompanyats pel pare, en Marc, i la seva mare. Com d'emocionant va ser el moment de cremar el rom. Un cop acabades les festes, la Cati i el Manuel van estar recordant tots els moments on havien participat de la cultura tradicional al llarg de l'any, com la tallada de cames de la vella Quaresma o la seva participació com a portants a la Setmana Santa. Guarden un record especial de l'anada a la trobada gegantera de Vilaseca, on la Cati i en Manuel es van fer una foto amb el gegantó Alcubi, el seu preferit d'aquell dia. Per fi van arribar a la conclusió de que cal preservar la cultura tradicional, que esperaran amb molta il·lusió les santes, les trobades de gegants i tots els actes tradicionals al llarg de l'any. Per acabar, els donem les gràcies pel seu temps escoltant el conte i agraïm també la participació en la seva producció a Carol García, Julio López i Toni Guirao en la lectura. Moltes gràcies.